és sabut per tothom el posicionament que té la CUP vers el fet de fer un bar restaurant a damunt del volcà Sant Francesc, i és evident doncs, que hi ha hagut tota una sèrie de problemes i tota una sèrie de queixes per part de veïns i veïnes, i certament per part de l'Ajuntament sí que s'han fet tota una sèrie d'actuacions que han minimitzat l'aparcament i han minimitzat una mica l'ocupació de l'espai públic del carrer Gradera perquè els veïns i veïnes puguin estar visquent tranquil·lament. Però tot i això, els veïns i veïnes ens han dit que continuava havent-hi cotxes, i en aquest cas doncs, que hi ha tota una sèrie de coses que s'estan cometent allà que no són suficientment correctes, com és el fet de que hi pugen camions i furgonetes per tal de repostar aquest restaurant. I llavors, davant d'això, nosaltres entenem que això és una violació clara d'un dels punts de contractes, que el punt de contracte deia que això no podia passar. Davant d'això ens apareixen uns quants dubtes, que és saber quin tipus de mesura es pretén prendre per part de l'Ajuntament per evitar que això segueixi passant. Llavors, quin tipus de control tenen per part de l'Ajuntament per garantir la protecció del volcà, que clar, hem de recordar que és una zona pein, per tant dins del parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa, i quin seguiment es fa al compliment del contracte d'ús. I finalment, doncs això, com podem saber quin tipus de control, quin mecanisme hi ha de coneixement per saber quins vehicles pugen allà i quins usos se'n fan, i finalment, doncs això, qui té potestat per poder obrir aquestes pilones, perquè és cert que hi ha hagut tota una sèrie de problemàtiques que serien totalment necessàries que s'evitessin, com és cotxes que no haurien d'estar allà dalt del volcà, i no volem que hi hagi cotxes allà. Ara aviat farà un any que es va obrir. Nosaltres, de fet, hem tingut dues queixes, jo almenys, dues queixes de moments en els que hi ha hagut, m'han vist algun veí pujar, curiosament sempre un veí del carrer Gradera, que ens truca o ens envia una foto. En un cas va ser el servei de, si no recordo malament, de l'empresa que fa el manteniment de la cafetera, que ens hem d'acostumar que si són empreses de serveis, doncs evidentment si porten el material o doncs aquestes han de pujar. I en l'altre cas era, em sembla, ara fa unes setmanes que sí que pujava, em sembla, un proveïdor de begudes, que vam estar parlant amb el concessionari i semblava ser que era un xòfer que feia vacances i que va intentar pujar i que va haver de girar. Però en tot cas són les dues úniques queixes. Ara la senyora Treveria s'hi afegeix, a mi mai l'associació de veïns m'ho ha dit, però en tot cas sempre que hi hagi doncs algun cas així, el que demanem als veïns és que ho facin saber, ho podem dir a la policia i tornarem a parlar amb el concessionari, però no tenim la sensació de que vagin pujant els camions de forma aleatòria perquè hi ha la pilona, perquè així el concessionari ho sap i ell és conscient i ho va acceptar, i per tant, exceptuant aquests casos que jo són els que conec, no tinc la sensació de que això sigui així, però en tot cas ho revisarem.